Una de les coses més interessants de Trello, a més de tot el que hem vist, és que ens permet treballar en equip. Per a crear un equip de treball, per exemple, tot l'equip de treball del servei X, doncs aniríem al signe de més, crearíem un equip de treball, li donaríem el nom, servei X, i això és el que ens permetrà treballar en bloc amb tots aquests usuaris. Anem a membres i en membres afegim membres. Podem buscar si hi ha algú que està usant ja Trello, ja ens hem afegit així com a membre, però també podem convidar a través d'aquest enllaç. Llancem aquest enllaç per correu electrònic als 7-8 membres del servei. Ja vos podeu donar d'alta, entraran en Trello, es donaran d'alta i podran afegir-se a este tauler, a este equip amb posterioritat a la creació de l'equip. Correcte? Per tant, ja ho tenim. I això el que ens permetrà després és treballar amb qualsevol equip d'una manera més flexible. Per exemple, Mentorne, jo abans sabeu que havia compartit este servei, este tauler, amb un usuari només. Si tinguera ara 15 usuaris en l'equip del servei, doncs seria molt fàcil perquè vindria així, Private, vindria a Team i seleccionaria quin és l'equip que he triat. I els ajuntaria, els uniria a este tauler, els faria el tauler visible, etc. Ja està, no té més. I amb això estaria tot. Les 10-15 persones en bloc afegides a este tauler. És una manera molt més eficient de treballar que no d'un en un. El que passa és que també té la flexibilitat que d'un en un dones a un tauler, a un altre una targeta, etc. Això ja vos gestioneu vosaltres, però aquesta és la manera de funcionar, com es pot fer. Així veieu que ens han afegit al tauler a l'equip Servei X. I este és més o menys tot el volum d'informació de Trello que podeu necessitar d'una manera bàsica per a treballar en la vostra unitat. Ara es tracta de pensar de quina manera podeu aplicar tots aquests coneixements tècnics, de com treballeu amb Trello, etc., per a treballar en l'oficina i treure més rendiment a la feina del dia a dia.